Com a artista m'agrada molt treballar el tema social, eh, el tema gènere també m'interessa molt i crec que la violència de gènere és una de les problemàtiques principals al segle XXI i, i que se podia abordar de diferents, des de diferents camps, des de l'art, un d'ells. Des de la mediació artística, eh, que és posar l'art al servei de la societat. A través de l'art eh, i de la cultura se treballa en l'àmbit social. He treballat amb l'Anna i eh, a Silla, València i a l'Ilit en l'Aquas. Eh, són dues associacions que, que treballen amb dones que han patit violència de gènere. Hem treballat eh, mitjançant l'art eh, valors com, com l'autoestima i, i la confiança, la confiança en una i en el grup. L'objectiu de la mediació artística no és saber pintar ni, ni el resultat final és important eh, és, el, és la creativitat, no? el, el treballar i, i donar-se compte de que, de que un canvi és possible. Si sóc capaç de borrar amb una goma una línia que no m'agrada, això se pot, tras, no? se pot traspassar també a, a, la vida i, i poder canviar el que no ens agrada a poc a poc. Cada sessió eh, la he comentat amb, amb les psicòlogues del centre eh, ho han supervisat tot i, i evidentment és, és un treball multidisciplinar.